Enguany és la 15a edició de Parelles Artístiques. Llavors, en aquesta edició han participat diferents centres de Catalunya, tant d'aquí a Osona, el Barcelonès, el Maresme i el Vallès Oriental. D'aquí a Osona, en concret, hi ha 10 parelles artístiques que han realitzat obres i que es poden anar a visitar el Casino de Vic fins a l'11 de juliol. Ja havia participat abans 3 cops, seria el quart, i aquest cop el que tenia clar és que em venia molt de gust de fer un mural. Vam quedar que en Gerard tria una temàtica i que jo m'adaptaria a la Nina i als ocells i les flors que sempre faig amb el que ell em proposés. I com que m'agrada molt París i la Torre Eiffel i tot relacionat amb això i això, i li vaig comentar a la Núria que jo dibuixaria unes Torres Eiffel i que dibuixaria el Petit Príncep, i ha sigut com una sensació molt bona de treballar amb ella. Em va donar molta facilitat, em va donar totalment llibertat i que pintés el que volgués i això. Em van proposar documentar tot el seu treball. El fet de ser un mural exterior era evident que llavors que no es podia exposar. Llavors jo anava venint tots els dies que estaven ells aquí treballant i els he anat fent totes les fotos del procés. I la veritat és que ha estat molt xulo, perquè de seguida s'ha vist que s'entenien molt bé, han treballat superbé en equip, i la veritat és que ha estat molt, molt emocionant. I ara totes les fotos estan exposades al casino. Recordar que Parelles Artístiques té dos objectius principals: un, el d'afavorir tot el procés de recuperació de les persones que estan vinculades en l'ozonament o en els recursos de salut mental, i l'altre, tot el tema d'ajudar a trencar una miqueta aquesta visió que es té estigmatitzada vers la salut mental.